l'exposició forma part del llibre Te Amargo, no? Que és un llibre que és un projecte del fotògraf de Pamplona, Josep Azabaza, i meu, sobre el centre martirat xerif de víctimes de mines antipersonal als campaments de refugiats saharauis. Dintre del campaments de refugiats saharauis, aquest espai està bastant separat perquè tinguin tranquil·litat. Llavors això està enmig del desert, llavors a cada habitació hi ha un malalt. Però habitualment és un malalt que no té ningú tipus de recurs físic per poder-se moure dintre un campament de refugiats. Quasi tots pel tema de la guerra, el tema de les mines antipersonal. És com una sala d'espera, no? Són malalts terminals, en aquest cas sense cap tipus de recurs de medicina, i llavors l'únic que fan és viure, és conviure en aquest espai amb les seves famílies i amb altres persones. Això és el campament de refugiats, després hi ha un espai que és la zona alliberada i després hi ha el muro que va construir a partir de l'any 84 el govern marroquí per separar la terra del Sahara de Marroc, en què es calcula que hi ha 7 milions de mines enterrades. Moltes mines han sigut venudes per l'estat espanyol, l'estat francès, l'estat americà, el Marroc, i que no hi ha manera de poder-les desminar. El tema de l'exposició i el títol d'exposició és Te Amargo, no? Perquè hi ha un proverbi saharaui que diu que el primer té és amarg com la vida, el segon és dolç com l'amor i el tercer és suau com la mort. Que en aquest cas nosaltres fem el Te Amargo, que seria el tema de les víctimes, no? L'espai de les víctimes que han patit aquesta brutalitat.